Un any més, l'Ajuntament de Banyoles ha convocat les ajudes al transport adreçades a joves de Banyoles que es desplacen fora de la ciutat per estudiar. Des de divendres passat ja es poden presentar les sol·licituds per rebre aquestes ajudes, que consisteixen en una targeta de Teisa carregada amb diversos viatges i pels transports a Girona, Olot, Barcelona i a la Universitat Autònoma de Barcelona, a la Vella Terra. Concretament es donarà una targeta T10 amb 20 viatges per a Girona, un bono 10 per a l'autobús d'Olot, una targeta amb 8 viatges a Barcelona i una altra targeta amb 8 viatges més a la Universitat Autònoma. Com sempre, els requisits per poder accedir a aquestes ajudes són estar empadronat a Banyoles, tenir entre 16 i 25 anys i cursar primer de batxillerat, un cicle formatiu, anar a la universitat o fer un programa de formació i inserció a Girona, Olot o Barcelona. El termini per presentar les sol·licituds es va obrir el passat dia 3 de setembre i s'acabarà el 30 d'aquest mateix mes. Recordem que el curs passat es van concedir una 60ena d'ajudes, més de la meitat, per a joves que estudiaven a Girona.